Segons un estudi dels Estats Units, va concloure que al voltant del 85% dels estudiants i joves dormen menys de 8-9 hores diàries recomanades pels dies laborals i que un descans insuficient afecta la concentració, l'atenció i l'estat d'ànim, derivat inclús de l'ansietat i depressió. Tens solo necessitar 9 hores de somni per tenir una bona salut, un rendiment adequat. Evitar l'ús de pantalles abans d'anar-se a dormir, portar un horari establert i fer exercici regularment ajuda a conciliar el somni i garanteix un descans de major qualitat. Saps que la mort de més de 44.000 persones és deguda a les malalties cardiovasculars derivades d'una mala alimentació? Per mantenir una dieta equilibrada, cal menjar de tot i no restringir aliments. Cal evitar comprar productes que en els seus ingredients posin hidrogenats, trans, oli de palma, edulcorants, conservants. Tots aquests han estat sotmesos a processos industrials que perjudiquen la nostra salut. Una bona alimentació s'ha de basar en aliments frescos, de temporada o de producció local. Entre tots els afegits esmentats anteriorment, les grans indústries alimentàries amaguen el sucre industrial, el qual és molt perjudicial. Alhora, aquests additius fan que siguin més addictius i que vulguem més i més. A més, no ens sacien com ingredients naturals, és a dir, menjarem menys i sense que ens aportin molts beneficis. Al contrari, ens perjudicaran. En ningú moment diem que s'han de deixar de prendre, sinó que no en fem un ús inadequat. El consum d'alcohol ralentitza l'aprenentatge? El consum d'alcohol disminueix l'atenció, la capacitat i el temps de reacció. A més, dificulta la presa de decisions. La solució és no conduir si vas sota els efectes de l'alcohol, consumir amb moderació i no convertir-ho en un hàbit. És que el 80% dels adolescents abandonen l'exercici a causa de les exigències escolars? En realitat és massa alt, tenint en compte que l'activitat física regulada millora el nivell de concentració, així com la dedicació i el rendiment a l'estudi, com també la memòria. I per últim, ajuda a reduir l'estrès i l'ansietat. Sabies que la pràctica de l'exercici físic ajuda bastant a no caure en trastorns depressius i ajuda també al teu estat mental i emocional? En aquesta quarantena, la pràctica de l'exercici físic ha ajudat bastant als joves d'avui dia en el seu estat emocional i cognitiu. El 67% dels joves espanyols són els que no han fet exercici físic durant tota aquesta quarantena, però en canvi el 33% restant són els que sí que han fet exercici físic i això ha ajudat bastant per tal de suportar aquesta quarantena. Això ha ajudat bastant a no caure en diferents malalties com la depressió, l'ansietat o l'estrès.